Avui la Generalitat s'ha reunit primer amb el comitè d'empresa de Danone de Parets i després ho ha fet amb la direcció de la planta paretana. La intenció ha estat tenir un primer contacte amb les dues bandes i transmetre a l'empresa el desacord sobre el tancament. Mentrestant, els sindicats es preparen per a les negociacions que començaran dimecres. Una empresa que té feina, que factura i que té guanys, que té beneficis, no entenem ni volem saber res d'industrialització. El que volem ara es que tiren enrere aquesta decisió. Realmente cuando tú cierras un centro productivo luego tienes muchos puestos de trabajo de gris directo, gente que está en la limpieza, gente que hace mantenimientos específicos. El Palau de la Música destinarà 5.000 euros cada any per digitalitzar tot un fons que tenia guardat Joan Abelló. Es tracta de partitures i materials divers que expliquen com era la música catalana de principis del segle XX i fins al 1936. Bona nit, Ruth. Bona nit. Tot aquest material el va comprar el pintor molletà Joan Abelló a un antiquari i el va comprar a pes per tenir-ho a la seva col·lecció personal. Gràcies a aquest conveni, que s'ha signat avui, es donarà més difusió als milers de documents del fons, entre els quals hi ha partitures, cartes o programes dels concerts. Són documents de molt de relleu, de molta importància, que gràcies a aquest acord podran tenir difusió. Tenim una gran documentació musical que volem posar a l'abast de tota Catalunya i, per tant, creiem que de la mà del Palau és la millor manera de fer-ho. La 29a edició del concurs de fotografia de Sant Vicenç de Mollet ha fregat les 200 imatges presentades. Aquest any han incorporat una nova categoria, la de Mollet amb orgull, per donar visibilitat al col·lectiu LGTBI. Mercedes Ramírez, de la categoria de Mollet, José Reyes, en la de Mollet amb orgull, i Mònica Vila, en la temàtica lliure, han estat els guanyadors d'aquest any. Entenem que hi ha molta qualitat, no? I molta originalitat i estem molt contents. I aquests bancs del Parc dels Colors em tenen enamorada. Porque precisamente se ve parte de la oscuridad y parte de la luz. El clàssic català per excel·lència, Pel Nadal, ha tornat a Montornès, de nou gràcies a l'associació La Remensada. El Margarida Xirgo ha acollit la segona edició de Les Pastoretes, una proposta pop, però que té un segell marcadament montornesenc. Un text totalment creat per en Xavier Bertran i que no ens parla del bé i del mal, d'àngels i dimonis, sinó que ens parla d'una manera més terrenal dels soldats, dels pagesos remenses i de com els pagesos estaven una mica oprimits. I avui els esports arribaran en format breu perquè arribarà tota l'actualitat esportiva després amb la jornada. Entre d'altres temes, parlarem d'una nova victòria del Dema Group Mollet, en aquest cas a la pista del Martorell. Una victòria de coratge, donat que el conjunt molletà arribava a l'enfrontament amb moltes baixes importants. Aquesta és ja la 12a victòria de la temporada. Hola, què tal? El dimarts, en el cas del Baix Vallès, el temps tampoc ha de portar grans canvis. Si de cas, una mica més de clarianes, i això farà que la tarda acabi sent una miqueta més agradable que no pas la del dilluns, un ambient, per tant, més suau. Ara bé, al matí ens haurem d'abrigar, per bé que tampoc estarà gelant. Aquest dimecres està previst que comencin les negociacions per determinar el futur de la planta de Danone de Parets. Avui, però, qui ha intervingut ha estat la Generalitat, que ha parlat primer amb els treballadors i, a continuació, amb la direcció de l'empresa. A les 4 de la tarda, membres del comitè d'empresa de Danone s'han reunit amb el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent. En aquesta reunió també hi havia l'alcalde de Parets, Francesc Juzgado. El motiu ha estat copsar l'opinió dels treballadors davant l'anunci de la direcció de l'empresa del tancament de la planta de Parets. Des dels sindicats s'oposen a aquest tancament i demanen que es busquin altres solucions. Una empresa que té feina, que factura i que té guanys, que té beneficis, no entenem ni volem saber res d'industrialització. El que volem ara és que tiren enrere aquesta decisió i mirem alguna fórmula conjuntament per poder donar-li cabida a la situació que diuen que estan patint ara mateix Danone i conjuntament mirarem de buscar fórmules perquè Danone es quedi al Vallès Oriental, perquè Danone continuï donant feina a aquestes 157 famílies.
I més enllà dels treballadors directes afectats, també recorden les conseqüències que tindrà aquest tancament pel que fa a empleats indirectes. Realmente cuando se cierra su centro productivo luego tienes muchos puestos de trabajo de ir indirecto, gente que está en la limpieza, gente que hace mantenimiento específicos y no están en la plantilla, pero bueno, al final se ven afectados. Más luego el entorno, por tener en cuenta que al final hasta la hostelería se ve afectada. Pues hay gente que viene a hacer instalaciones, al final duerme en el pueblo. I si a les 4 de la tarda la reunió era amb el comitè d'empresa, a les 6 la Generalitat s'ha reunit amb la direcció. Se sap que Danone ja s'ha mogut per buscar futurs inversors. Just fa un any i mig que Danone celebrava el 40è aniversari de la planta de Parets, mentre es feia una inversió de 16 milions d'euros a la planta per combinar la producció de productes lactis amb altres de base vegetal. Per això, la decisió ara de tancar-la ha sorprès a tothom. S'espera que dimecres comencin les negociacions entre el comitè d'empresa i la direcció. L'Ajuntament de Mollet i el Museu Abelló han cedit al Palau de la Música una col·lecció de partitures i altres elements inèdits que expliquen tots els concerts que es van fer al Palau des de principis del segle XX fins al 1936. Bona nit, Ruth. D'on ha sortit tot aquest material? Bona nit, Alba. Doncs tot aquest material el va comprar Joan Abelló a pes a un antiquari i formava part de la seva col·lecció personal. Aquests documents estan al Museu Abelló i gràcies a la cessió d'aquesta col·lecció de partitures i material divers es podrà consultar online. Això serà possible gràcies als 5.000 euros anuals que destinarà el Palau de la Música a la digitalització dels milers de documents que parlen de la música catalana del segle XX. El Palau de la Música ha estat testimoni del conveni que s'ha signat amb l'Ajuntament de Mollet i el Museu Abelló. Aquests documents suposen la cessió de tota una col·lecció de partitures i material divers que explica la història de cada concert que s'ha fet al Palau de la Música fins l'any 1936. Entre els documents es poden trobar les invitacions, cartes amb els músics, el disseny del programa o fins i tot el menú del que van menjar el dia de la inauguració. En definitiva, una sèrie de documents que permeten explicar els concerts de manera molt global. La correspondència entre Toldrà i Clausells, perquè ja els compartien una amistat, tenim cartes de Manuel de Falla, tenim alguna carta de l'Stravinsky, cartes d'aquests músics que estan signades, i després partitures originals, com la que vam trobar l'altre dia, que és una partitura original de Robert Gerard, que és una sardana que va dedicar a l'Associació de Música de Cambra de Barcelona quan aquesta li va organitzar un concert d'homenatge. L'objectiu d'aquesta sessió és poder donar difusió a aquests documents, fins ara guardats a la col·lecció del pintor mulletà Joan Abelló. Uns documents amb molt valor que ajuden a entendre com es vivien i es feien els concerts al Palau des de principis del segle XX. Donar a conèixer part de la història musical del Palau, però també de la història musical de Catalunya i de la història de la música universal, d'aquest període tan fructífer i tan interessant que va ser des de primers del segle XX fins que va esclatar la guerra. Són documents de molt de relleu, de molta importància, que gràcies a aquest acord podran tenir difusió i des del Palau estem molt agraïts d'haver pogut arribar a aquest acord. Per Mollet és un honor tenir aquesta joia, no, de la història de la cultura catalana a la nostra ciutat, a la Fundació Joan Abelló, i per tant és un honor també poder compartir aquesta joia, com deia, de la història catalana amb el Palau de la Música. Al final tenim una gran documentació musical que volem posar a l'abast de tota Catalunya i per tant creiem que de la mà del Palau és la millor manera de fer-ho. Amb aquesta sessió, el Palau de la Música destinarà 5.000 euros anualment per digitalitzar els milers de documents que conformen aquest fons. Tot el que es vagi digitalitzant es podrà consultar en línia i això permetrà que sigui molt més accessible i es pugui difondre amb més facilitat. L'Ajuntament de Martorelles afegeix ara a la seva llista de xarxes socials oficials al WhatsApp. El consistori martorellenc ha activat un canal de difusió propi en aquesta aplicació de missatgeria instantània. Amb la nova funcionalitat Canals de WhatsApp, l'Ajuntament difondrà de forma ràpida continguts d'interès per la ciutadania. També facilitarà que aquesta informació oficial es pugui compartir i arribi a molta més gent. El nou canal de WhatsApp de Martorelles emetrà diàriament informació de nous serveis, ajuts i tràmits, notícies rellevants i avisos o bé alertes de protecció civil. Els canals de WhatsApp, però, són una eina de comunicació unidireccional.
L'administració número 1 de Montmeló ha validat una de les butlletes premiades del sorteig de Bonoloto d'aquest dissabte. Aquests cartells, una a l'exterior i una altra a l'interior de l'administració, informen als clients que la butlleta ha estat validada en aquest establiment. El premi de segona categoria, corresponent a 5 encerts més el nombre complementari. En total són 5 butlletes guanyadores i una d'elles premiada a Montmeló amb un premi de més de 51.000 euros per cadascuna. Aquesta és la primera vegada que l'administració de Montmeló repeteix un premi de la Bonoloto. Aquest estiu, però, ja va repartir un altre premi. Una Bonoloto que es va jugar setmanalment i va sortir 5 encerts de 6 números el dissabte. Depèn de si sap que està premiat o no. Normalment aquests imports grans, com s'han de cobrar al banc, i si saben que està premiat van al banc directament per mantenir l'anonimat, no? Però bueno, alguna vegada ens hem trobat que sí que han vingut aquí. L'any passat vam donar un premi de 360.000 euros i no sabia que estava premiat. Vull dir, s'ho va trobar aquí a Finestreta. La Festa Major de Sant Vicenç de Mollet va donar el tret d'inici amb el lliurament de premis del concurs de fotografia, un acte amb el que es va donar per inaugurada l'exposició La Marineta amb les fotografies premiades que es podran veure fins al 17 de febrer. Aquesta és la 29a edició del concurs i aquest any s'han presentat prop de 200 imatges. Aquests bancs característics del Parc dels Colors de Mollet ha estat una font d'inspiració per la Mercedes, la seva autora. Ella s'ha dedicat tota la vida a la fotografia i ja havia participat alguna vegada al concurs. La seva ha estat la fotografia guanyadora, entre les 73 que s'han presentat a aquesta categoria. I aquests bancs del Parc dels Colors em tenen enamorada, perquè els he fet servir moltes vegades, sóc aficionada a la fotografia, i aquestes ondulacions, aquestes sinuositats, m'encanten. Bueno, amb el brillo del metall i així, doncs vaig trobar que era una foto que vaig tirar 3 o 4 i vaig escollir aquesta. Una de les novetats de la 29a edició ha estat una nova categoria, amb el nom Mollet amb Orgull, amb l'objectiu de donar visibilitat al col·lectiu LGTBI. En aquesta categoria s'han presentat 17 fotografies i la guanyadora ha estat aquesta, La llum al final del túnel, de José Reyes. Cuando lo vi la primera vez no tenía la luz que tiene ahora, esa luz que hace la composición, la luz en triangular, que concuerda muy bien con el tema, porque precisamente se ve parte de la oscuridad y parte de la luz, que es lo que quería salir. Y la modelo saliendo de la oscuridad a la luz. On s'han presentat més fotografies ha estat en la categoria de temàtica lliure, amb 117 imatges. La guanyadora d'aquesta categoria ha estat Mònica Vila, amb Amar. En total s'han presentat 199 fotografies, totes elles amb molt nivell. De les darreres edicions destaca l'alt nivell dels treballs presentats. Cada vegada la qualitat del concurs puja, no? Ja no identifiques, per exemple, quan mires aquesta sala, que és Mollet, no? Et costa a vegades identificar la ciutat, o són imatges que t'hi has de fixar, no és la típic paisatge, no?, que tu reconeixes immediatament, i això doncs, també ens agrada, perquè entenem que hi ha molta qualitat, no? I molta originalitat, i estem molt contents. En total han participat 44 autors d'arreu de Catalunya i alguns d'arreu d'Espanya. Cada fotògraf podia participar amb 3 imatges. Ara, les fotografies guanyadores es poden veure en una exposició al Centre Cultural La Marineta fins al 17 de febrer. L'associació La Remensada ha tornat a portar al Teatre Margarida Xirgu la segona edició de l'espectacle Les Pastoretes, un musical ambientat al Nadal del segle XV a Montornès que res té a veure amb els clàssics pastorets de Folch i Torres. Les Pastoretes de Montornès és una versió de la clàssica representació Els Pastorets, típica del Nadal, però amb les dones com a protagonistes. Escrita pel montornesenc Xavier Bertran i amb música del compositor Xavier Baurier, l'obra trasllada l'espectador al segle XV, concretament al gener de 1485, quan una batalla va enfrontar pagesos remenses amb l'exèrcit feudal. D'entrada no té res a veure amb Els Pastorets de Folch i Torres, que coneixem. Ja et dic que és un text totalment creat per en Xavier Bertran i que no ens parla del bé i del mal, d'àngels i dimonis, sinó que ens parla d'una manera més terrenal dels soldats, dels pagesos remenses
i de com els pagesos estaven una mica oprimits. Una comerciant de ciutat que vol venir a fer negocis aquí i diguéssim que volen deixar sense menjar en els infants de Montornès, i a partir d'aquí doncs, hi ha tota una trama de comèdia. En aquesta versió montornesenca de Les Pastoretes hi ha participants que pugen per primer cop a l'escenari i d'altres que repeteixen experiència en aquesta obra, però tots porten mesos d'assajos. Com cada any és un repte haver de memoritzar-nos el text i preparar tot el que pues, comporta fer una obra de teatre com aquesta. Però res, amb els companys i l'equip que tenim, doncs es fa fàcil, en veritat, i és molt bonic. Soc una de les pastoretes i enganyo uns tambors que volen robar els fuets i acaben tancats en una cova que condueix a un riu. Ha estat intens, motivador, una mica boig, però molt satisfactori. El que més motiva és quan ens ajuntem i tirem cap endavant. Tots alhora. Enfrontar-se a aquest repte ha estat un procés molt enriquidor per la trentena d'actors que han fet possible aquesta proposta pensada per un públic familiar. El Teatre Mollatà de Can Gomà ha acollit aquest diumenge l'adaptació teatral de la pel·lícula Aladí i la llàntia meravellosa, una obra que pretén transmetre missatges no només als infants, sinó també als adults. Els membres de la companyia infantil Festuc Teatre han presentat a la ciutat de Mollet una adaptació teatral de la pel·lícula Aladí i la llàntia meravellosa. Aquest espectacle combina titelles i actors per abordar temes com els desitjos, l'acceptació i l'amor, sentiment capaç de superar les dificultats de la vida. Aquest espectacle de la llàntia meravellosa parla de la voluntat d'una nena de complir el seu únic desig, no? Que és que la seva mare es curi d'una malaltia. I aprofitem per explicar doncs, la importància dels desitjos, de realment quan són molt importants, i fem una repassada per tot l'imaginari del conte d'Aladí, vale? Però expliquem una versió diferent. Dues opcions. L'adaptació de La llanta meravellosa és una obra que no només busca transmetre un missatge als infants, sinó també als adults. Per amb ella, però no per altres persones. Li pot concedir riquesa, bellesa, poder, però no li pot concedir un desig per una altra persona. I a partir d'aquí traiem el fil i passen les aventures, que els nens ho passen bé, que els adults també empatitzen amb la situació i bueno, són històries que l'hem treballat a partir d'aquesta línia. Aquesta obra està en marxa des del 2021 i ara enceta el seu tercer any consecutiu, oferint més de 300 espectacles que es representen arreu de Catalunya. És la tercera temporada i hem fet quasi unes 300 actuacions. La representació d'una obra de teatre de 55 minuts és el resultat palpable de tot el procés laboriós i meticulós. Cada detall s'ajusta perquè, tot i la brevetat en escena, s'encapsulen hores de dedicació i passió artística. Quan muntes un espectacle així, pràcticament és d'un any, des que tens la idea i comences a escriure les primeres textes, doncs passes des de fer un projecte amb els músics que composen la banda sonora, amb el dissenyador de l'escenografia, i al final entrem els actors i les actrius nosaltres a última hora, els últims 2-3 mesos, que anem sí, a interpretar, a estudiar-nos tot el que s'ha treballat, però tot el procés és pràcticament d'un any de preparar un espectacle familiar. L'espectacle culmina amb un final sorpresa. La invitació és clara. Venir a veure l'obra és l'única manera de descobrir el desenllaç impactant. Avui els esports arriben en format breu perquè després del Vallès Vigent Notícies la jornada ens porta tota l'actualitat esportiva del Baix Vallès. Els nostres companys Pau Sepúlveda i Albert Maspons ja ho tenen tot a punt. Bona nit, companys. El Dema Grup Mollet ha aconseguit treure una victòria de coratge en el darrer partit. Bona nit, Alba. Bona nit. Doncs victòria important del Dema Grup Mollet a la pista del Martorell, un partit en el qual els molletans l'han afrontat molt marmats per les baixes. A més, a la de Marc Pagès i Billy McDonald s'hi ha afegit a la mitja part la de Marc Blanc. Així i tot, a través de molt coratge, els molletans s'han pogut endur el partit per 64-74. I també parlarem de la segona derrota en tota la temporada del sènior femení del Sant Gervasi.
i que ha perdut per 69 a 80 contra el Badruna Gràcia, un partit on les barcelonines han signat un 50% d'encert en tirs de 3. I en futbol, empat a un gol en el desplaçament del Mollet de Primera Catalana al camp del Banyoles. Els del Pla de l'Estany s'han avançat al minut 53, però un gol en pròpia porteria del Banyoles ha permès als d'Albert Càmara esgarrapar un puntet d'aquest desplaçament. I també parlarem de la derrota del sènior masculí del Mollet Hoquei Club, que continua a la part baixa de la classificació de Primera Catalana després de caure per 3 gols a 5 contra el Club Patí Roda en un partit on la superioritat física dels osonencs s'ha imposat a les ganes de guanyar dels de l'Eloi Gaspar. Tot això i molt més avui a la jornada després del Vallès Visió Notícies. Som a mitjans del mes de gener i, tradicionalment, aquesta és la setmana més freda estadísticament de l'any. Hola, què tal? La setmana que es diu dels barbuts, sants que porten una barba molt ufanosa i ben frondosa i que fa referència a que són sants de dies força freds. La veritat és que els propers dies qui porti barba passarà calor, perquè la temperatura serà molt suau, de fet ha d'anar pujant al llarg dels propers dies. El cap de setmana sí que ha anat fent fred i avui encara a l'interior del país i per tant es manté bé el gel en algunes superfícies. Mireu, per exemple, com estava el cap de setmana l'Estany de Puigcerdà, una imatge que ens envia en Marc, també amb les restes de la neu que va caure a finals de la setmana passada, i per tant aquesta imatge de la Plana Cerdana, que encara és de força fred. Igualment, la neu està marxant, per exemple, ha marxat del Montseny, ha marxat de les Solanes del Pirineu, i els propers dies ha d'anar plovent fins a cota molt alta. Per tant, part de la neu que hi ha a les estacions d'esquí també es transformarà al llarg de les properes hores. De fet, demà al matí doncs, tindrem encara aquesta boira i aquests núvols baixos, aquest ambient carregat i amb mala visibilitat i una mica doncs, força ensupit el panorama a l'interior del país. Aquestes boires que seran bastant extenses a les comarques de Lleida, sobretot fora del Pirineu. També alguna boira al matí, més local això sí, a la Plana de Vic, cap al sud del Ripollès i de la Garrotxa, cap a la vall del Ter en general, i en canvi ja el matí de dimarts tindrà més clarianes a les comarques del Pirineu i les de la costa. Clarianes o amb aquests núvols pentinats pel vent que bufaran a altura anirà deixant el sol una mica velat en algun moment. La temperatura al matí doncs, no pas molt baixa, sí que sensació de fred per la humitat, però no tindrem gaires gelades. I demà a la tarda l'ambient es farà més suau que avui. Com farà força més sol a gran part de la costa i prelitoral, doncs aquest cel més destapat farà que pugui remuntar la temperatura, màxima de 21 graus a Tarragona. 18 graus tindrem a Barcelona, 17 a Girona i encara una mica de fresca a Lleida. I al matí, doncs, com dèiem, aquests núvols abundants, a la tarda quedaran una mica més dispersos. No farà sol plenament, però vaja, només a l'Alt Pirineu és on parlarem que el cel estarà més carregat. Demà a la nit començarà a ploure i, de fet, el dimecres i el dijous, doncs esperem aquesta pluja més evident al nord de Lleida, pluja fins a cota 2.300 o 2.400, o sigui, la neu molt amunt, i el vent que es reforçarà a les comarques de Girona. El dijous, fins i tot, més clarianes i, sobretot, un ambient molt suau. Que vagi bé. I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. Avui la Generalitat s'ha reunit primer amb el comitè d'empresa de Danone de Parets i després ho ha fet amb la direcció de la planta per a Tanal. La intenció ha estat tenir un primer contacte amb les dues bandes i transmetre a l'empresa el desacord sobre el seu tancament. Mentrestant, els sindicats es preparen per a les negociacions que començaran dimecres. Una empresa que té feina, que factura i que té guanys, que té beneficis, no entenem ni volem saber res d'industrialització. El que volem ara es que tiren enrere aquesta decisió. Realmente cuando tú cierras un centro productivo luego tienes muchos puestos de trabajo de ir indirecto, gente que está en la limpieza, gente que hace mantenimientos específicos. La 29a edició del concurs de fotografia de Sant Vicenç de Mollet ha fregat les 200 imatges presentades. Aquest any han incorporat una nova categoria, la de Mollet amb orgull, per donar visibilitat al col·lectiu LGTBI. Mercedes Ramírez en la categoria de Mollet, José Reyes en la de Mollet amb orgull i Mònica Vila en temàtica lliure han estat els guanyadors d'aquest any.
Entenem que hi ha molta qualitat, no? I molta originalitat i estem molt contents. I aquests bancs del Parc dels Colors em tenen enamorada. Porque precisamente se ve parte de la oscuridad y parte de la luz. El clàssic català per excel·lència per Nadal ha tornat a Montornès de nou, gràcies a l'associació La Remensada. El Margarida Xirgo ha acollit la segona edició de Les Pastoretes, una proposta, però, que té un segell marcadament montornesenc. Un text totalment creat per en Xavi Bertran i que no ens parla del bé i del mal, d'àngels i dimonis, sinó que ens parla d'una manera més terrenal dels soldats, dels pagesos remenses i de com els pagesos estaven una mica oprimits. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisió.cat. Tot seguit, us deixem amb un nou programa de la jornada. Bona nit.